clau la presència de Sandro. Joel Huertas, jugador lleidatà, marcava el 2-3 al minut 40. Li donava la volta al partit el juvenil B del Barça. El públic que deia la seva des de les graderies d'aquest camp Torres Palau. Només comença la segona meitat, centrada de Quinti i un altre gol de Joel Huertas. Era el 2-4. Joel Huertas, que com sempre ens deixava...